Ei, hola a tothom, sóc la Landru, benvinguts a un nou vídeo en aquesta espectacular sèrie que tot just comença ara. Portem, és el quart episodi, si no m'equivoco, de Last for Darkness. És un joc que barreja el desig, la luxúria, amb segrestos, amb sectes, coses estranyes. Seguim, aviam què ens hi trobem. Si us està agradant, tant de bo. A mi em sembla interessant, de moment no fa por, però veiem. És una entrada maca, vull tenir una mansió, si no us ha quedat clar, un castell, no sé, si algú és molt fan meu, que sàpiga que aquestes coses m'agraden molt. Que aspiro a ser ric, no a través de YouTube, perquè això és un pèl difícil, però sí amb altres coses. D'acord. Les últimes hores de humanitat. El tio és aquest, el Milton Yeverton. I la dona. Aquí hi ha una porta. Està bloquejada, com no. Hòstia santa, hola a tothom. There are even more of them. I have a bad feeling about this. Sí, jo també. I encara no hi ha ningú amb vestit blanc. Recordeu que l'Amanda havia dit que aniria vestida de blanc. Book 4, entry 13, are you sure? Ah, la màscara yes, aquella. Yes, as I said earlier, interpretations vary. If you are right, maybe we have more time left. But I'm not sure if that's good. Trust as you have so far. Trust the one who leads us. We are beyond the point of no return. D'acord, m'interessa molt el que dieu, però no tinc massa clar. Creepy. Hola, tu. I aquest què fot aquí sol? The day of ultimate lechery has come. We shall drown in the embrace of a better world. Molem, em sembla correcte. He corregut una mica per pujar ràpid. Jo creia que això era de por. Aquestes ulleres sí que fan por. Llibres antics. Molt bé, aviam què m'ofereix aquest joc. Perquè encara no tinc massa clar. És un joc de terror que no és de terror, sinó de sectes sense por. I un joc de luxúria sense luxúria, però amb màscares. Per tant, és un joc de màscares. I de... Ah, no, no. Volia tirar això a terra i dir... I de coses trencades, però tampoc. Mira, una porta. Una tetera. D'acord. Realment, la casa és maca. S'ha de dir. I feel like she's watching me. Sí, és l'Amanda, que està vestida de blanc. És bona foto aquesta, eh? És com si m'ho preparéssim per tenir un thumbnail. Is that really her? Part of me just doesn't believe what's happening here. It's a trap. Oh, crap. Crec que és per aquí, però anem per aquí. Bloquejat. Bloquejat és en plan, tio, què estàs fent, imbècil? Deixa d'explorar i segueix-me. És per aquí, evidentment. Hi ha de tot. Perfecte. Aquesta part m'agrada. M'agrada molt la fusta. I aquí hi ha molta fusta. Per tant, m'agrada el disseny, eh, dic. I la música també. Normalment la música dels jocs de terror d'aquest estil
són absents, totalment absents. Mira. Those paintings, perfumes. She lives here? Cerra la porta. D'acord. Edith al vídeo, Arandur. Ah, hòstia, tu, que estúpid, un altre cop. Llibres antics, els llibres antics molen. Està bloquejat. Necessito una clau. Una clau que estarà al lloc més insospitat. Amanda's favorite perfume. I'd recognize it anywhere. És un fly fleur. Un fly fleur. Va, dóna'm la clau per obrir el cofre. Això què és? Ui, va. Perdó. No res. Val, no es pot agafar, per tant, no sabés de res. Això què és? Coberts? Un violí petit? Què coi has fet amb la teva vida, Amanda? D'acord, encara no trobo clau. M'has de donar una clau, és del que es tracta. Dóna'm la clau. Potser sé que no hi és. Està aquí l'armari. Una maleta, està planejant marxar. Sabates. Més perfum. No hi ha cap pista. D'acord, i això. Això ha de ser alguna cosa. Ah. D'acord. Crec que tinc una idea de què pot ser, però... So easy. És una trampa, clarament. It's true, even if I can't accept it. Oh, God. At least she's alive. I need to get her out of here. Somehow. Amanda, jo crec que l'Amanda no la vull trobar pas, però... All these paintings are by David Kopfkever. Amanda's always loved his work. Doncs no té gaire bon gust, és bastant creepy. Bueno, la intenció és quedar-me a prop de... O sigui, a dins la... Hòstia, les putes portes, que és el que us deia abans, D'acord. Però aquesta imatge mola. Aquest passadís mola, mola. Està molt ben fet. La resta de la casa, alguns aspectes gràfics són més baixos. Què ha passat? Què és el que he vist? Què és el que no he vist? Bloquejat. Oh, fuc. D'acord. Hola, joc. Molt bé. Bon canvi. Sí, senyor. Oh, shit. Bloquejat, molt bé. La corrupció avança de forma... What's that?
És Shit. Què és això? Oh, merda. És teleportació, espera't, eh? No, oh, espera't. That's interesting. Lacrimosa. Oh, shit. Val. Copyright. Estic preparat per tu. Això és porno. Aviam. Aquest episodi ha trigat menys de 15 minuts. Seguirem una miqueta més, si us sembla bé, clar. Sorry, ho sento molt. No vull estar aquí. Tapa la tita, joder. S'ha bloquejat. Oh, shit. Correm. No, més ties amb pilotes. Però per què viure tant la pantalla, que vull veure-ho. Oh, hi ha molta gent aquí amb pilotes. Diu que et passa, tranquil, home. Oh, shit. Ah, fuck. Oh, YouTube, això està permès? Aquest mira, o aquesta mira, no sé què és. Corre, corre. Oh, adéu. Oh, adéu. Això no es veu, no ho veig. Necessito tenir una llanterna, una llum. Wow. Oh, my God. És despertar dimonis a base de polvos. És com fer la campaneta pel revés. D'acord, aquí es veu també. Oh, shit. Hola. Una altra persona aquí. D'acord. Està bloquejat. Està obert. Doncs crec que hauré de sortir per aquí. Oh. Hòstia santa. D'acord. Això és interessant. Val? Aquí, no sé on assenyalar, però aquí la pantalla, allò de, això, sembla ser una peça de transportació, o un altre món, o una cosa així. Però vaja, deixem aquí l'episodi, farem 14 minuts, gairebé 15 ja. Comença a ser interessant el tema, espero que canviï molt a partir d'ara, que veiem coses espectaculars, que em passessin bitxos i merdes per l'estil, que estic a punt de palmar, i a punt d'empalmar. Perdó, era molt dolent allà l'acudit. Ja sabeu, si us està agradant, compartiu el vídeo, deixeu un m'agrada al meu mato, deixeu comentaris que expliquen les vostres coses. No, i les vostres experiències, però no és necessari. No vull saber res. I ja sabeu, fins una altra. Adéu.